escriptor i poeta valencià del segle XIX, que es va fer cèlebre pels seus sainets. L'obra més coneguda és el sainet satírico-eròtic que porta per nom El Virgo de Vicenteta, del qual us en llegirem un petit fragment. Diu la Vicenteta: deixeu cel, que apurar vulga, encara que lletja estigue. Per què m'heu donat la figa si no tinc que me la culgue? La sang és precís que vulgue quan contemple una miqueta que la gran i la xiqueta tenen el fotre per llei, i jo no tinc més remei que el fer-me la punyeta. Tan sols volguera saber, ja que no conec marit, quins postres este en lo llit sol donar-li a sa muller. Cosa estranya deurà ser, pues no és peix, ni carn, ni os, i quan s'ho tiren al cos quasi totes les demés, jo quin delit he comès per a no tastar-ne un mos?